Benvinguts a la plataforma de Coeducrear. L'entorn és tal qual quan entrem en aquesta pàgina web coeducrear.wixsite.com/coeducrear. És l'entorn que trobem. Hi ha dos menús, un en la part superior i l'altre en la part inferior. El menú principal, diguem que seria aquest d'aquí, que és el de la formació, i aquí seria un menú amb les funcions extra de la pàgina web. Aleshores, l'usuari entraria en introducció, veuria el vídeo, llegiria la proposta, faria el test de metodologies i, si el resultat no fos el satisfactori, tindria aquest enllaç amb més informació. Després tindríem un altre test d'EinStick i si creu que no en sap prou, doncs tindríem aquest bloc de referència de Jordi Pedrola en el que ens parla d'un munt d'EinStick. Per últim, en la fase d'introducció hi ha un test per avaluar com ha estat aquesta fase de cara a millorar la plataforma i podria començar la persona a la fase d'empatitzar, que seria la primera fase del design thinking. Un cop arribem a la fase d'empatitzar, visualitzaria el vídeo, se proposaria l'activitat, que com sempre hi ha analògica o digital, ens donaria aquesta opció de material, el segon material proposat i el resultat esperat, que es pot aconseguir de forma analògica i digital. I per últim tenim l'avaluació, que es tracta d'una qüestió que es planteja i a la qual hi ha 4 tipus de resposta en la que és si tenim molt completa o poc completa i concreta la resposta. I per últim, el mateix, tenim la fase d'empatitzar, la valoració de cara a millorar la plataforma i, si tot és correcte, tal com diuen en la fase d'avaluar, si tot és correcte, el que ens proposen, doncs passem a definir. Si no, millorem les 4 propostes i passem a definir. Si encara hi ha dubtes, doncs hi ha que fer una revisió més a fons de totes les canvas, les plantilles aquestes, i veure si realment ho hem fet com tocava. I per últim, si encara així en tenim més dubtes, diu poseu-vos en contacte amb nosaltres. Per posar-se en contacte amb nosaltres aniríem al menú superior, en contacte, i ens posaríem en contacte amb l'equip de la plataforma. I passaríem a la següent fase, a definir. En definir trobem la mateixa estructura, tenim una petita introducció inicial, després apareixeria el brainstorming, que seria la primera activitat, compartir seria la segona activitat i la tercera activitat, que seria l'esborrany de la proposta. Per últim, el material proposat i aquesta última proposta també tenim el mateix en analògic o en digital amb l'eina Babelàs. I per últim, els resultats esperats i una avaluació, reflexió, per veure si tenim tot el necessari per passar a la fase d'idear. Així que seguim amb la idea, aleshores ens fa una sèrie de preguntes i en acabar totes aquestes preguntes ens proposa si tens una bona resposta per a aquestes preguntes, passa a idear. Doncs el mateix, tenim aquí una part que és per avaluar la plataforma en la fase de definir i passaríem a idear. En idear trobem la mateixa estructura. Primer tenim les instruccions que ens diu, primer us recomanem veure experiències en Toolbox, que es visualitzen aquí mateix. Un cop hem acabat de visualitzar totes les propostes,
que simplement tenim que clicar en elles, qualsevol d'aquestes. Es visualitzen les propostes, tal com nosaltres després en els resultats les acabarem posant, no? Objectius, pas a pas, l'àrea de tecnologia, quines apps hem utilitzat, tecnologies emprades, paraules, clau, observacions, referències, no? I aquí tenim vídeos, pàgines web. Molt bé. I en què consistiria l'activitat? L'activitat tenim dues opcions, analògica o digital, i es tractaria d'emplenar aquesta fitxa d'aquí. O bé ho fem en analògic o bé ho compartim en digital, tal com us proposa aquí, compartint un document de Drive en la que tots els membres de l'equip puguin participar i col·laborar per obtenir la solució. I un cop fet, es proposa pujar aquesta proposta al Toolbox, que es pot fer directament des d'aquí. I per últim, l'avaluació, que es pot fer analògica o digital. Es tracta de fer una matriu d'AFO per valorar els punts forts i febles de la nostra proposta, interns i externs. En la proposta digital s'opta per l'eina de Naxis, en la que, com podeu veure en els exemples d'utilització, es pot valorar en més i en menys grau diferents aspectes i posar-los en interns o externs. Si ho valorem positiu, es valora com a fortalesa, i si ho valorem negatiu, és una debilitat. I automàticament en el següent, aquí tenim l'ingreso de datos, i en el DAFO ens apareixeria aquesta proposta amb el pes que correspon. I finalment, el mateix, tenim la valoració i passem a prototipar. Quan passem a prototipar tenim una introducció inicial i després, en aquest cas, tenim gran part de referències, és a dir, vídeos existents de projectes educatius, presentacions interessants, pòsters de propostes. Pots preparar material dels professors i per l'alumne, no? Diferents tipus de material preparat, i pots fer rúbriques d'avaluació i uns quants exemples de rúbriques d'avaluació de les competències. Per últim, es proposa l'activitat, que comença amb un checklist que crea l'usuari per decidir quines són les coses que vol desenvolupar. Després les genera, es proposa una sèrie d'eines per generar tots aquells recursos que necessita l'usuari, tipus vídeos, pòsters, rúbriques, documents, presentació. I per últim, el que s'espera, no? S'espera que comprovem la llista inicial creada i veure si ha desenvolupat totes les feines que ell pressuposava, si finalment tot el que ha generat ho ha penjat al Toolbox, i per últim li recomanem que tot aquest material generat vagi sota una llicència de Creative Commons. Per últim tindríem l'autoavaluació de la fase de prototipar i l'avaluació de l'entorn virtual aquest en la fase de prototipar per millorar la plataforma. Passaríem en últim lloc a testar. En la fase de testar es donen les instruccions que pot seguir un itinerari o dos itineraris, o el segon simplement, i el primer itinerari seria visionar diferents propostes, generar una rúbrica per avaluar propostes i fer l'autoavaluació. Aquí tenim les propostes d'EduHack de l'any anterior, basat en jocs, gamificació, internet de les coses, programació, i de totes aquestes, recordant que els aspectes a valorar són aquests, es proposa que faci la seva rúbrica d'avaluació i es dona material de suport per si ho creiem necessari i s'elabora una rúbrica d'avaluació. En acabar de fer la rúbrica d'avaluació, que
En la fase anterior, recordem, havíem proposat una sèrie d'eines per fer rúbriques, doncs autoavaluarem el nostre projecte i, si ho creiem convenient, proposarem millores. I en l'itinerari 2 seria per a aquells professors que un cop han realitzat el projecte educatiu el decideixen pilotar a les aules, doncs pilotarien la proposta i passarien una sèrie de qüestionaris de valoració a alumnes i professors. Tenen el qüestionari aquí, el d'alumnes i el de professors aquí. I per últim tenim quins resultats són els esperats, doncs rúbriques d'avaluació per a aquest i futurs projectes, dades recollides dels qüestionaris i propostes de millora aplicables. Per últim, dir que en aquest cas no hi ha una avaluació final, doncs realment ja tota la fase en si és una avaluació. I sí que trobaríem de nou l'avaluació de la fase de testar de l'entorn virtual per propostes de millora i ens passaríem a la conclusió. En la conclusió ens fa una petita reflexió inicial i a continuació ens diu dues coses. Ens diu en primer lloc una valoració final de l'entorn virtual en el que demana aquí el nom, que pot ser un usuari en concret o bé posem un nick i passaríem a valorar la fase de CoEduCrear i aniríem valorant i modificant tal com creiem que ens ha interessat la proposta. Fins que arribaríem al final, valoraríem si hi ha alguns aspectes que es volen millorar i passaríem fins al final. I per últim, aquí a sota tenim una llista d'eines TIC que s'han anat utilitzant al llarg del procés i que es recomana repassar aquí. En aquest cas, per acabar d'assolir tots els coneixements. Dir que en el menú superior, doncs ja hem acabat la fase, no? Tot l'aprenentatge, tenim inici, que és per tornar sempre a la part inicial, centres educatius, si es vol proposar aquesta formació com dintre de la formació de centre, doncs quins avantatges té i com podríem mentoritzar aquest projecte, quines són les avantatges per al nostre centre i si vols participar i com va ser la primera EduHack. Tenim CoEduCrear, que és la definició del projecte, com va sorgir la idea, que sorgeix de l'EduHack 2016 i ara anem ja a per el segon EduHack. Tenim la formació, no? Tenim de nou tot l'itinerari que teníem en un inici, podem anar directament a una de les fases i tenim aquí dubtes i propostes. En dubtes i propostes és un blog en el que es van ensenyant les diferents propostes que ens van arribant i per altra banda també els dubtes que se'ns plantegen. I aleshores tenim l'accés aquí en el tipus d'entrada, podem triar directament dubtes o directament propostes. I dir que aviat, el dia 15, tindrem el primer webinar de CoEduCrear en el que es proposa mostrar a la societat, a la xarxa docent, a través del Twitter i del Google+, doncs s'ha fet la difusió i es presentarà el projecte i es valorarà per la comunitat educativa per proposar millores de cara a la plataforma i al funcionament general. I per últim, tal com comentem, en contacte tenim la part en la que l'usuari, si té dubtes o propostes de millora, ho pot fer a través d'aquest entorn, on es pot enviar, i també té els 4 links a les xarxes socials en les que s'està desenvolupant el projecte. Moltes gràcies per la vostra atenció.